aprendrà. Ell s'ha pres 4 cops de tequila. Va, vinga, Uri, que farem una cosa. Si arribes fins aquí et faré un petó als morritos. Vale, va, va. Carai, Uri, sí que n'has après ràpid, no, de nedar? Va, vinga, Uri, que estàs mullat. No! Lorena! Deixa nedar! Mira, Lorena, mira! Lorena, però si pots natació sincronitzada, mira! Tot ja no s'aixecarà. Lorena, el que has fet per mi no ho oblidaré mai, tia. M'has ensenyat a nedar, sóc un home que sap nedar. Va, Uri, va, anem a l'Osona Rigi, que allà hi hauran les millors estrelles del Rigi Mundial. I a més, no et preocupis, perquè allà també podràs nedar. A la platja de Torelló!